Jo vaig vindre aquí perquè va resultar el següent. En aquí hi havia de dibuixant un tio meu que es deia Josep Tarsol. Era al mateix temps padrí meu. Jo a les nits anava a Llotja a aprendre tècniques de dibuix, ningú m'han ensenyat. De dibuix me n'he pres jo mateix perquè sóc autodidacta. Però llavors automàticament el meu tio li va fer gràcia uns dibuixos meus que tenia jo a casa, i ell, alguna visita que havia fet a casa meva, doncs, va agafar els dibuixos per ensenyar-los, allò que es passa, i llavors això un dia va entrar, es veu l'Almagro en el taller de dibuix, i li va dir, què és esto? I el meu tio li va dir, són dibujos de mi sobrino. I jo, ¿su sobrino hace esto? I el meu tio diu, sí. Dice, pero, ¿y dónde está? Dice, pues no sé, hace otros trabajos en su casa y así. ¡Su sobrino aquí al museo! I llavors va ser, la meva entrada al museu va ser per això. Dels dibuixos que havia vist al Magro meus, que va tenir interès particular ell, de que vingués jo treballant aquí. Però quan tu vas entrant aquí, quants anys tenies? Pues jo vaig entrar aquí en el 46. Vaig néixer al 33, 14 o 15 anys, no sé, exactament. Quan vas entrant aquí, quina va ser, tu no recordes el primer que et van fer? El primer que vaig fer quan vaig vindre aquí van ser de seguida dibuixos, perquè jo ja dibuixava a casa, a pluma, ja dibuixava dibuixos a pluma, inclús a puestos, jo ja treballava, ja treballava. I llavors, per exemple, pues, va ser dibuixos a pluma precisament de Colomines, d'excavacions que havia fet a Colomines a Mallorca. I llavors pues, tot va seguir, una cosa porta una altra, una cosa porta una altra, i efectivament de Colomines vaig fer molta feina, de molt, i sobretot em feia molta gràcia a mi el dibuixar coses de muralles, de restos de parets, on hi havia les pedres i tot això, que és on hi podia posar una mica la meva grapa de dibuixant. Hi havia els talaiots i tota cosa, hi havia els talaiots que es feien per dintre i per fora, doncs, molt interessant. Jo de seguida em va agradar molt, perquè jo sempre m'ha interessat molt la problemàtica del passat. Es va lligar amb mi, es veu. Jo sempre he tingut interès per tot el passat. Per mi és molt important. Jo crec que el passat ens serveix en el present per fer una vida millor. Ara parla'ns de l'Almagro, de la teva relació amb l'Almagro. Sí, la meva relació amb l'Almagro ha sigut molt, molt bona, molt bona. Ha sigut molt bona perquè era un home que, per exemple, cridava molt, moltes bronques. Tothom boncava. Però a mi va passar un cas que, per exemple, pues, a mi m'han passat molts casos, però va passar un cas molt divertit amb l'Almagro, és que jo li dibuixava monedes d'Empúries, les dibuixava a casa, dibuixava tres, li tornava, mandava tres més, i anàvem fent així, no? I llavors una vegada em diu, Bregante, usted dibuja muy bien, pero las carga demasiado de negro. I llavors jo em quedava una mica sorprès, perquè li dic, ¿cómo que quiere decir que las cargo demasiado de negro? I dice, sí, ve, obre un calaix del despatx, treu un dibuix de tres monedes, i em diu, bé, esos dibujos de Riuró, un dibuixant que vivia a Girona, diu, esos dibujos de Riuró són més claros, ¿se da cuenta que són més claros? Jo, em va fer gràcia allò, i jo li dic, ¿me permite el dibujo? Diu, sí, jo els vaig posar al costat de l'altre, i dic, ¿usted no se da cuenta que és de la meva mano? I llavors ell va tindre una sortida divertidíssima, perquè em diu, hombre, Bregante, bien mirado no son tan negro. I a més, m'apreciava, perquè, o sigui, no sé, tenia una diferència amb mi. Així com amb altres jo veia que el somia, tenia una cara ja de prepotència, tenia cara de prepotència, però en canvi amb mi, no? Amb mi, Perquè després, quan vas començar a fer coses de rupestre,
canviar totalment de tècnica? És que és diferent. Una cosa és la tècnica del dibuix a ploma i una altra cosa és la tècnica de la pintura de les arts de l'art rupestre. A l'art rupestre, per exemple, quan l'Almagro abans de marxar a Madrid tenien el que es feien a l'època aquella, que eren unes reproduccions d'art rupestre que per mi eren deficients. Per mi no m'oferien garantia de qualitat. I llavors automàticament pues, vaig estar-hi, però diversos anys, dibuixant pel l'Almagro i pel Ripoll. Coses que ells feien i així, però després m'ho passaven jo perquè ho passés amb net. Però esclar, jo passar amb net allò que em daven, jo notava que allà faltava alguna cosa, li faltava vida. Que allò no era, allò no podia ser així. I llavors va ser quan jo vaig començar a revolucionar-me una mica. Em vaig revolucionar-me una mica perquè a mi no se'm dava documentació de cap tipus. A mi jo tenia de copiar el que m'havien dat copiar. Però llavors jo, per exemple, vaig començar a revolucionar-me una mica i llavors vaig demanar a veure que almenys si em podien facilitar fotografies. En blanc i negre, però fotografies. Clar, jo veure les fotografies de l'art rupestre, de lo que hi havia a la realitat, a lo que a mi em feien fer, és que, el blanc i el negre, és que no hi havia punt de comparació. I l'enfrontament principal, i per la primera vegada que vaig tindre jo enfrontar-me amb art rupestre de veritat, va ser a la còpia dels Ciervos de Calapatà, que estaven en aquell museu. I llavors el meu tio em va dibuixar un i jo em vaig dibuixar dos. Pintar, no és dibuix, pintura. I a partir de llavors jo me'n vaig adonar que ja hi havia un món. Hi havia un món en el futur amb l'art rupestre. El que passa és que no sabíem fer-ho o el que sigui, però la qüestió va ser que l'any 59, el 1959, per mi va ser una època molt important. Perquè va ser la primera vegada que vaig utilitzar jo les projeccions de diapositives per estudiar l'art rupestre. I vaig donar uns resultats que vaig descobrir moltes coses. Passades versions d'art rupestre fetes per altres, tenia grans diferències. I llavors per mi allò va ser honorífic per mi, veure que jo havia lograt fer una cosa que els altres no havien lograt. I també tinc de dir que fins a la fetge, fins a l'època en què estem, que han passat molts anys, encara no he vist mai ni cap publicació ni ningú que hagi fet una reproducció d'art rupestre com les que feia jo. Això ja és un orgull per a la persona.